Dos nous vols amb material sanitari de protecció per a la Comunitat Valenciana han aterrat aquest cap de setmana. Què tal a tots? Benvinguts un dia més, un dia menys, a aquest especial avançat coronavirus en aquesta versió express que feim per aportar-vos a tots vostès l'actualitat de tot el que passa al nostre territori. Ja tenim aquests dos nous vols que han aterrat aquest cap de setmana a la Comunitat Valenciana. El primer d'ells va aterrar a Saragossa, portava una càrrega de 5 tones i el segon va aterrar a Madrid i transportava un total de 26 tones. Dos nous vols procedents de la Xina carregats amb 31 tones de material sanitari de protecció per a la Comunitat Valenciana que han aterrat aquest cap de setmana. Es tracta dels avions 20 i 21 i han arribat a Espanya material encarregat per la Generalitat en el marc de l'operació de la Ruta de la Seda. El primer dels vols, que va aterrar a Saragossa, portava una càrrega de 5 tones composta per 50.000 bates i el segon, que va aterrar a Madrid, transportava un total de 26 tones, 40.000 bates i 1,2 milions de guants. Tot aquest material s'està traslladant al centre logístic de Fira València, com estem veient en les imatges. En total, amb les càrregues d'aquests dos nous vols, s'han adquirit de la Xina 640 tones dels següents productes: 20,5 milions de màscares, 10,4 milions de guants, 1,3 milions d'EPIs, 700.000 ulleres de protecció, 100.000 kits de test ràpids, 20.000 termòmetres, 300.000 bates, 336.000 capells quirúrgics i 200.000 calces. Molts materials, moltes tones que venen procedents de la Xina cap a la nostra comunitat, cap a Espanya i també cap a la nostra comunitat per a repartir entre les tres províncies, entre Castelló, València i Alacant. Se centralitza en Fira València, com hem vist en aquestes imatges, i es distribueixen per les tres províncies. Material sanitari. Marta, què tal? Benvinguda. Bona vesprada. Bona vesprada, Material Miguel. sanitari que reparteix entre les tres províncies i parlem de milions de màscares, 20,5 milions de màscares, 10,4 milions de guants, 1,3 milions de tratges d'EPIs. Els monos, no? Els monos d'EPIs, és una barbaritat. Sí, sí. Bueno, ja és el protocol habitual, arriba a l'avió, se descarrega en Fira València i des d'allí ja se distribueix cap a les tres províncies. 21 vols ja que han procedit de Xina en aquesta ruta de la seda. Han fletat ja això, 21 avions que se diu pronte. Quan diem ja ha vingut el primer avió de la Xina en material sanitari, doncs ja portem 21 avió carregat de totes aquestes tones que m'està comentant per a que tot aquest material sanitari que és d'un ús tan... Molt efímer. Sí, tan ràpid, tan efímer, ha de renovar-se cada dia moltíssim. Per tant, és necessari que arribi tot aquest material als personals sanitaris de tot arreu de la nostra comunitat. I tant. Els monos, els guants, els termòmetres també hem vist. Alguns tests ràpids també hem vist que han arribat, encara que se van crear certes polèmiques en el seu dia. Sobretot, el que volem remarcar és que encara estem lluitant, encara estem en la lluita. Hem vist imatges ja que podem eixir més al carrer, tenim uns horaris i demés, però en els hospitals els sanitaris segueixen lluitant contra la Covid-19 i necessiten tot aquest material. Volia dir-ho perquè igual hi ha gent que està dient ui, encara estan arribant avions, encara... Doncs sí, és que fan falta. La feina no se para i des del personal sanitari també s'apela un poc a la responsabilitat de la gent, que ara que tenim uns horaris, com comentes, i que podem eixir a pegar un passeget, a fer esport, a treure el gos d'una manera més tranquil·la, no? Hi ha que ser responsables i no hi ha que aprofitar d'aquests passejos per a quedar amb els amics, per a treure al xiquet i que veig al seu company que juguen a futbol i jo també vaig i de passo que en els pares i xerrem un poquet. No, per favor, és a dir, hi ha que ser responsables perquè hem vist tota la feina que han fet i que estan fent dia a dia aquests serveis sanitaris en la nostra comunitat, en el nostre país i en tot el món. I hem d'ajudar-los també nosaltres entre tots i la manera d'ajudar-los és sent responsables i complint en les mesures. Ens han dit que ja no cal que ens quedem en casa 100% de confinament, no és necessari. Podem eixir al carrer a fer esport, a pegar un passeget, en les mascaretes, en les mesures de prevenció de distanciament, doncs anem a complir-les. No anem a eixir de casa, com hem vist també en alguns mitjans de comunicació, a fer festes clandestines. Sí, i d'una forma massiva, que no ho enteníem massa bé, perquè tot el treball que hem fet fins ara i tot treball i l'esforç que hem fet la gent quedant-nos en casa, que encara que semblava que no estàvem fent res i que estàvem tancats a casa, doncs no, estàvem ajudant molt, estàvem ajudant a que el virus no se propagara, estàvem
anem d'alguna forma segurs a casa també per a no contagiar-nos i per a no contagiar. Però que això, que la realitat en els hospitals és una miqueta diferent. De fet, hem vist també molts vídeos que han corregut per les redes socials, Miguel, per les xarxes socials, de sanitaris que potser havien acabat un turno de 16 hores, de 18 hores, de 20 hores, i ells havien viscut una realitat en aquest moment i ells al carrer i veient la irresponsabilitat d'alguns. Aleshores, la sensació que tenien ells d'indignació total, o sigui, vinc d'una guàrdia de 20 hores lluitant i m'anisc al carrer i veig la gent que sembla que així ja ha passat tot. Doncs no, hem de continuar sent conscients de la realitat que estem vivint. Recordem que encara estem en fase 0, veurem què passa els pròxims dies, anem a dir, a veure si el dilluns que ve no sabem si entrarem, si no entrarem en fase 1, no tenim ni idea. No podem dir perquè ja sabem com funciona això, que no se sap. Així és que ja veurem. El que volem saber ja, Miguel, és l'informe de sanitat del dia d'avui, a veure què ha passat, perquè veníem de bones notícies, no teníem morts a la província de Castelló, no teníem que lamentar ninguna. Veurem quines són les dades d'avui. Doncs anem a repassar els nous casos de coronavirus a tota la comunitat valenciana. Per PCR tenim a 11 persones que s'han contagiat en les últimes 24 hores, que ja fan un total de 10.740 persones contagiades per coronavirus a la comunitat valenciana. En Castelló, en la província de Castelló, dos persones noves en les últimes 24 hores, un total de 1.474. En la província de València, 6, i en la província d'Alacant, 3. Casos actius, que són els que ens interessen, són els que estan a la mateixa en els hospitals i també en les UCIs. En tota la comunitat valenciana tenim a 300 persones i en la província de Castelló a 17 persones. La veritat que prou bé, van baixant prou considerablement. Són per PCR, hem de dir, no en test ràpid, són per PCR, 300 en tota la comunitat valenciana i 17 en la província de Castelló. Com sempre, lamentem les defuncions, tenim 6 noves defuncions en tota la comunitat valenciana que ja fan que la suma siga de 1.351 persones que han perdut la vida per aquesta pandèmia. En la província de Castelló han pujat, ahir ens alegràvem que no teníem a ninguna persona que s'havia mort, avui hem de dir que 3 en tota la província de Castelló. Ja sumen un total de 204 persones que han perdut la vida en la província de Castelló. En la província de València, 2 persones noves, 673, i en la província d'Alacant, una mort, una defunció, 474 en total. I ens alegrem de les altes, que tenim bones notícies també en les altes, 144 persones s'han recuperat en les últimes 24 hores, per tant, en la província de Castelló, 7 noves altes, que sumen un total de 1.243. En la província de València, 68 noves altes, que sumen un total de 4.534. I en la província d'Alacant, 69 noves altes, que sumen un total de 3.312. En la província d'Alacant. 144 noves altes. Molt bé. Almenys les altes sempre van per damunt, tant dels nous infectats... Sí, quasi a les 10.000 altes en tota la comunitat valenciana. Però sempre van per damunt, correcte. Sí, tant dels nous infectats com dels morts. Per això el que fa és que els casos actius vagin baixant prou considerablement durant tota la setmana. És l'ideal. En Castelló, 17. Ui, 17 actius per PCR, que està bé. I en la comunitat valenciana, 300. Veurem com evoluciona aquesta setmana les dades, Miguel. Sí, estarem pendents per això, perquè el dilluns ahir ve més gràfics, que estaven prou bé. Home, ja tenia ganes de veure aquest tipus de gràfics. Ens va fer especial il·lusió quan les corbes se van creuar i hem vist que aquesta tendència inclús ha anat a més, perquè les altes, i ja t'he dit, sempre han superat els morts i els nous casos, que és lo interessant, i continua així de moment. Que les defuncions siga una línia horitzontal, perquè descendent no pot ser, evidentment, és impossible, però el més horitzontal possible és el que s'intenta, i és el que intentem que siga. Per tant, si són les defuncions horitzontals, les altes aniran en tendència ascendent. Per tant, és lo interessant. Seguim en més coses. Sí, anem en Vila-real, Marta, si te pareix, perquè des de l'Ajuntament han volgut fer un vídeo molt emotiu per a dir que tots junts renaixerem d'aquesta situació. Així que anem a veure. La postguerra, les gelades i la mala fortuna dels nostres camps, la crisi econòmica i l'atur. N'hem passat ja de molt grosses. I ara, açò. Qui anava a dir-nos el que veuen els nostres ulls?
sort que som un poble amb gent meravellosa. Som solidaris i estem units per tirar endavant i superar-ho. Com els nostres avantpassats, serem exemple de superació. Perquè som una ciutat viva, dinàmica, treballadora, amb visió de futur. Units, sempre fem coses grans. Els vilarelencs i vilarelenques som així, emprenedors, valents i sensibles als nostres arrels i les nostres tradicions. Tornarem amb més força a gaudir dels amics, a jugar, a il·lusionar-nos, a comprar, a estudiar, a treballar, a viure i sentir Vila-real. Som gent valenta, amb ganes i amb un gran futur. I el més important, com sempre ho farem tots junts. Sentiment vilarelenc. És molt emotiu, el vídeo. Quantes imatges hem vist en no res, en un parell de minuts. Quan records, però bueno, s'ha volgut això, no? Sintetitzar i resumir com som la gent de Vila-real, gent solidària, gent treballadora, gent que està per els demés i molts adjectius que ens caracteritzen i que tots junts eixirem d'aquesta situació. Així és. Com no pot ser d'una altra manera. Hem de ser, i som gent treballadora, això no hi ha dubte. Nosaltres que hem estat pegant voltetes per ahir estos dies, hem pogut comprovar que la gent té ganes de treballar i té ganes de que tot això torne a la normalitat. Per tant, intentarem que així sigui entre tots. Doncs sí, hem d'agafar aquestes imatges com com que són una espenteta de tots junts anem a lluitar i anem a tornar a viure tot això. No sé, hem vist, mira, el dia de l'olleta de la Plana, ves per ahir, la xulla, fent paelles, festes, Setmana Santa, al camp, al futbol, no sé, moltíssimes coses, moltíssims records, que tots junts hem de tornar ahir, de veritat que ho aconseguirem. Anem a seguir, Miguel, com sempre, a fer el nostre particular còctel de notícies, a veure què és el que ha passat per les nostres poblacions de la província de Castelló. Comencem a Vila-real parlant del Partit Popular, perquè aquest ha demanat que s'activen mesures de manera urgent davant la paràlisi econòmica que pateix l'hostaleria, l'oci, el comerç i el sector serveis en general. Després del palo que ha suposat no passar a la fase 1, els populars expliquen que és urgent reunir el sector més damnificat per les expectatives generades pels anuncis de la Generalitat i treballar tots junts a favor del sector. I no ens anem de Vila-real perquè Fundació Flors ha sigut votat com el segon millor curtmetratge en la final nacional de l'11è concurs nacional de clipmetratges de Mans Unides sota el lema «I tu què huella dejas?». La temàtica del concurs versava sobre com el nostre model de desenvolupament afecta negativament als països empobrits. La peça es va elaborar de manera col·laborativa amb l'alumnat de tercer d'ESO A i B. A nivell autonòmic, la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport ha elaborat l'esborrany de resolució per a compartir i tractar amb els representants de la comunitat educativa referent a les mesures que cal adoptar en els centres educatius valencians sostinguts amb fons públics que estan situats en les àrees de salut que passen a la fase 1 de desescalada. La proposta preveu que el 14 de maig els centres educatius que estan en les àrees que han passat a fase 1 s'obriran només per a la realització de tasques administratives i de coordinació internes puntuals, així com de recepció de material i també de neteja. En el cas dels centres educatius que estan en zones del nostre territori que encara no han iniciat la desescalada de la fase 1, els centres educatius permaneixeran tancats. I anem cap a Nules, perquè Crea el teu carnet de policia local infantil és el nom de la campanya que l'Ajuntament de Nules posarà en marxa per a conscienciar els més menuts de la importància de complir les normes a l'hora de fer les eixides permeses per les autoritats sanitàries. En aquest sentit, s'ha dissenyat un carnet en el que es dona visibilitat a les 4 principals normes relacionades amb les eixides dels més menuts. Eixir una vegada al dia, una hora al dia, màxim a 1 quilòmetre de casa i acompanyat d'un adult.
I per últim, tanquem aquesta ronda de notícies parlant d'Onda perquè l'Ajuntament, amb l'objectiu de promoure la conciliació laboral i familiar, obrirà els serveis educatius de l'Escola Oberta i l'Escoleta d'Estiu, una vegada ho autoritza el Ministeri de Sanitat, màxima autoritat competent durant l'estat d'alarma decretat davant la crisi de la Covid-19. Així, el govern municipal ja està treballant de la mà de les empreses concessionàries en la reobertura de tots dos serveis amb totes les garanties de seguretat i mesures preventives recomanades com l'exhaustiva neteja i també la desinfecció de tots els espais. Doncs ahí tenim este còctel de notícies. Sí. Mira, treballant ja per a l'estiu, mira, l'escoleta d'estiu, que en Onda estarà oberta. Jo crec que obriran, si se pot, jo crec que en moltes altres poblacions, per a que els xiquets se puga... Clar, tot això sí se pot, eh? Si se pot, sí. Si se pot. No podem avançar res més. Però anem a seguir en el nostre programa i anem a veure una felicitació molt especial que ha fet el juvenil A del Villarreal Club de Futbol Cava del síndrome de Down. Així que anem a veure aquest vídeo. Llevamos 5 años disfrutando juntos y viviendo momentos increíbles. En Davant Igualtat unió nuestros caminos y es algo de lo que estamos orgullosos. Nos han enseñado tanto que solo podemos decirle 2 palabras. Gracias y felicidades. Gracias por ser como sois y por el trabajo que lleva haciendo la Fundación durante estos 25 años. ¡Felicidades! Quin missatge més bonic. Que ens veiem pronte, i tant que sí. Pronte, sí, tots tenim ganes. Ens veurem molt pronte, i tant que tenim ganes. De veure-nos, així és. No ens n'anem de l'apartat esportiu i anem a parlar de l'Ajuntament de Nules perquè ahir va llançar una iniciativa de jocs esportius virtuals en la que ens anima a tots i a totes a participar. Veiem el vídeo. Bon dia, xiques i xics. Com bé sabeu, avui comença el primer dia d'activitats. Hem pensat una activitat interactiva que consisteix en un joc de preguntes i respostes utilitzant la plataforma Kahoot. Per a jugar, haureu d'identificar-vos de la següent forma. Primer de tot, el vostre col·legi. Després, el vostre curs. I per últim, les vostres inicials. A continuació, vos deixem un exemple de com haureu de fer-ho. Identifiqueu de forma correcta perquè després sumarem les puntuacions totals de cada col·legi.
fer exercici físic o feu patinat. Esperem que estigueu igual de motivats que nosaltres amb aquesta iniciativa i que hi hagi una gran participació. Adeu! Ahí estava aquesta iniciativa, Que xulo, no? Jocs esportius virtuals. Sí, pot ser interessant. Doncs sí, i Està tant. graciós. I tant. Deixem de banda Nules una miqueta i també la nostra comarca, perquè anem cap a l'Alt Palància i els nostres companys de la nostra demarcació de TD4 Segorb sempre ens informen de les últimes notícies que passen per allà. En aquest cas anem a la capital, a Segorb, perquè estan agafant noves mesures per a donar aquesta espenteta als autònoms i a les pimes que en aquests moments ho estan passant tan malament. Segorbe aprueba en pleno una modificación de crédito que incluye 800.000 euros destinados a reactivar la economía local. Ayer se celebró un pleno extraordinario en el que se ha aprobado una modificación de crédito que incluye nuevas partidas destinadas a actuaciones que apoyen económicamente a los segorbinos durante esta crisis provocada por la pandemia del COVID-19. Entre ellas destaca la partida de 201.600 euros que irán destinados a las ayudas que el Ayuntamiento de Segorbe va a sacar para pequeñas y medianas empresas. Otro de los conceptos presentes en esta modificación son los 23.000 euros para la compra de 10.000 mascarillas que ha realizado el consistorio y que se repartirán a los segorbinos. Para lograr disponer de estas cantidades, se han reducido partidas que, dadas las circunstancias actuales, no son necesarias. Hay otras, como es el caso de las relacionadas con actos festivos y culturales, que se mantienen. Y la razón no es otra que mientras que el Gobierno de España no dicte medidas al respecto, el Ayuntamiento mantiene esas partidas. En este sentido, esta modificación de crédito también incorpora una partida para actividades culturales, que el equipo de Gobierno considera muy necesaria. Los actos culturales que se puedan celebrar una vez salgamos del estado de alarma serán muy necesarios porque serán de gran ayuda para la revitalización económica tan necesaria ahora, explica la alcaldesa de Segorbe, que añade que en esta situación extraordinaria es necesario ser muy flexible ya que las directrices cambian y se actualizan cada día. Por este motivo, el presupuesto del 2020 también va a ser muy flexible. Siempre que sea necesario y conforme a las directrices del Gobierno, se irá adaptando a estas circunstancias cambiantes, porque nuestro objetivo ahora mismo es ser ágiles a la hora de dar respuestas a los ciudadanos. Al inicio del pleno, la alcaldesa de Segorbe ha querido dedicar unas palabras de agradecimiento a todos los segorbinos, a los sanitarios, personal del ayuntamiento, empresas, al ejército y UME, entre otros. Además, se ha realizado un minuto de silencio como homenaje a los fallecidos por el COVID-19. Més mesures que planteja des de la localitat de Segorb per a ajudar a tot el món ara mateix. Segur que van bé, segur que van bé. Miguel, avui és un dia molt especial, podríem dir, perquè avui se celebra arreu del món el Dia Internacional de la Infermera. Tota aquesta gent que està lluitant, està passant hores de guàrdies, gent també que potser ja no exercia, s'ha tornat a col·legiar per a poder lluitar contra la Covid-19, contra aquesta crisi sanitària i cuidar de tots una miqueta. I nosaltres volem fer un xicotet homenatge a través del cantautor valencià Juanjo Pérez, perquè ell ha volgut també rendir el seu particular homenatge a tots els sanitaris amb un tema que es diu «Cuándo podré verte dormir». És un tema que ell va composar en l'any 2008, però que ara ha tingut la necessitat, davant aquesta situació que estem vivint, de tornar-lo a escriure i de realitzar aquesta peça que ara anem a veure tots junts per a, com bé diem, rendir homenatge a tots els sanitaris que està cuidant de tots nosaltres i la volem ficar avui en aquest dia tan important com és el Dia Internacional de la Infermera. Per tots vosaltres, gràcies per cuidar-nos. Imposible ser ajeno a las noticias que nos llegan. Se ha parado el mundo por una gran pandemia. Imposible hacerse el ciego a lo de China e Italia. Tenemos que ayudarnos a
aquí no valen patrias. Imposible estar tranquilo, las estadísticas no paran, pero estando unidos, este virus no nos gana. Dime cuándo parará, dime cuándo podré echarme a dormir, dime cuándo cesará, dime cuándo podré verte dormir. Imposible estar ausente a los aplausos de la gente. A las 8 en los balcones se recuerda a los valientes. Imposible relajarse hasta que no baje la curva. No salgas a la calle y con tu ejemplo ayudar. Imposible ser omiso a lo que dicta el corazón. Cuando salgamos de esta, daremos lo mejor. Dime cuándo parará, dime cuándo podré echarme a dormir, dime cuándo cesará, dime cuándo podré verte dormir, dime cuándo parará, cuándo podré echarme a dormir, dime cuándo cesará, cuándo podré verte dormir, cuándo podré verte dormir, yeah. Cuándo podré verte dormir. Que bonica pues cançó, sí, que bonica ahí cançó, que estava. motiva. Juanjo Pérez. La veritat que s'ho mereixen tot el personal sanitari que està dia a dia lluitant, perquè nosaltres, els que no estem dins dels hospitals, dins dels centres de salut, dins de les residències, ens podem fer una idea a lo millor de lo que és, però realment jo crec que no arribarem mai a saber tota la feina que es fa, tot exactament com és, tot el que estan patint ells també, perquè a lo millor hi ha molta gent que no ha vist a la seva família fa 2 mesos, perquè clar, estan també confinats d'alguna manera per a protegir-los, que és difícil tota aquesta situació. I crec que tens molta raó. Els que estem fora, que no treballem, ja com tu dius, ni en residències ni en hospitals, doncs ja ens podem fer una idea, les imatges que ens arriben... Testimonis, històries, gent que saps, gent amic... Però viure-ho això en primera persona té que ser completament diferent i ja no pel cansament físic d'estar ahí, sinó també el cansament psicològic de tindre que suportar algunes escenes, perquè hem tingut que lamentar també la mort de moltíssima gent. Igual el sanitari és l'última persona que a lo millor li ha agafat la mà a aquesta persona que estava acabant els seus dies i sols ha pogut tindre el contacte amb este sanitari, metge, metgessa, infermer, infermera, qualsevol persona de l'hospital. Així és que, de veritat, agraïm molt la tasca que esteu realitzant. Per això, este xicotet d'homenatge que també hem volgut fer nosaltres per a tot aquest col·lectiu, que tant se ho mereix i més ara. Així és. Bueno, tenim preparada ja també quasi la paraeta de demà que tenim, no? Que quasi està a puntet d'obrir ja la paraeta demà a les 9:30, que parlarem de comerços que segur que a tots vostès vos recorden i teniu alguna que altra anècdota i per això volem que crideu i que participeu i que ens la conteu, que tan divertit va ser la setmana passada. Així que demà també, no? Demà a les 9:30. Doncs sí, recordeu. No és que és una hora perfecta, és que és perfecte. Cridar i passar un ratet. Bueno, pronte tampoc, a sopar hora normal, ara ja a les 9, que també no és recomanable, que han parlat amb molts nutricionistes durant este programa, que n'hi ha que sopar prontet. Si nosaltres fem per això. Claro. I a les 9:30 tots a veure la paraeta de TV4. No, anava a pensar alguna cosa, però crec que no, crec que me vaig a callar. No, anem a dir que són interessants, que són els negocis interessants i que recordarem segur tot el món. Bueno, la gent, mare meva, és que tindrà tants records de lo que anem a parlar i més d'un també potser se sorprèn que igual se veu per ahí. Igual, sí.
Sí, perquè Anem a dir tenim moltes això. fotos. Tenim moltes fotos antigues Sí, de fa molts anys, de gent que era innovadora en Vila-real, de gent que tenia moltes iniciatives, de gent que ha potenciat el comerç, tant de l'hostaleria, en podem dir el tema, com de l'hostaleria, com el comerç local també xicotet, d'alguna drogueria. Anem a deixar... Ja. Ja està, perquè Això ha sigut una superpista. Perquè me lie i això no n'hi ha no se pot arrencar. A partir de les 9:30, com sempre, en directe. Els esperem a tots. Nosaltres tanquem així aquesta edició d'Especial Avançat Express, com saben, i demà tornarem en moltes més coses, en noves dades, veurem com evolucionen els informes sanitaris. Miguel, estarem pendents. ens veiem demà. Fins demà.